el periodisme no està per agrair-li a ningú la feina que fa, sinó està per a ser crític. Permet veure el poble des d'un altre punt de vista. Donem molta veu a aquell entrevistat perquè creiem que és molt important conèixer i saber què és el que realment ens volen transmetre i fugir una mica d'aquell tractament i d'aquella entrevista de la resposta curta i de la pregunta també molt curta. El context és molt important perquè parlar de les notícies només com un fet concret és un error, perquè aquell fet no s'explica sense tot el que hi ha al seu voltant. El que fem és recollir una miqueta tot el que ha pogut passar abans, el que està passant actualment i el que podria passar en un futur, per donar una visió continuada, una visió globalitzada, una visió contextualitzada. El fet de que no hi hagi un cap i que només hi hagi, tots siguem redactors, fa que puguis escollir pues, amb els temes i sí, els temes i seccions on tu et sents més còmode. El que és important és que a partir d'ahir la gent pugui fer una reflexió interna. Què passa per entendre que el periodista que escriu té la seva subjectivitat i ell té una altra i fa una anàlisi diferent de la realitat, evidentment. I és ahir, en aquest punt, en el que el Cugatenc vol posar el seu gra de sorra, jo penso que ho ha aconseguit, i llavors fomentar aquesta mena d'empoderament a través de la informació, que és indispensable per a una societat democràtica sana. Sense vosaltres això no seria una realitat i sense vosaltres això no serà una realitat.